El Congrés dels Diputats ha aprovat el projecte de llei orgànica de protecció de la seguretat ciutadana, qualificada com llei Mordas, per l'oposició i els moviments socials. La nova llei ha eixit avant en els únics vots a favor de la majoria que ostenta el Partit Popular. Les últimes setmanes han estat marcades pel debat sobre alguns dels punts més polèmics de la nova llei, com el que legalitza la devolució en calent de les fronteres de Marroc, que segons senyala un article d'un fil post, el comissari de Drets Humans del Consell d'Europa, Nils Mutzinger, contradiu la jurisprudència dels tribunals europeus de drets humans, que prohibeixen expressament les especulacions col·lectives. Molt bona nit. Avui comencem en Onda València TV, en el canal 42 de la TDT. El programa La Corbella TV, un programa fet i editat per valencialliure.com. Nos podrà seguir en lacorbella.tv i en ondavalenciatv.es. Molt bona nit. Toni, Ciutadans, què creus de la llei Mordassa? Bona nit a tots. La nova llei de seguretat ciutadana és una llei en la que no puc estar molt d'acord. No puc estar molt d'acord per diversos punts. El primer, perquè no crec que sigui una llei necessària. El segon, perquè crec que és una llei molt bona. Sí que és cert que durant els últims temps he viscut moments de violència molt greu en manifestacions, en concentracions reivindicatives que no poden estar justificades de cap manera i no és que n'hi ha que acabar. Però no crec que el problema sigui la falta d'una legislació, sinó la falta de l'aplicació de la legislació vigent. Per tant, és una llei que no crec que tinga puesto en estos moments i a més és una llei que crec que atenta al nostre dret constitucional de tutela judicial efectiva quan canvia moltes conductes delictives de faltes penals a infraccions administratives. Para que tot el món ens entenga, el que fa és que se salta el tràmit dels juzgats i directament passa a una infracció administrativa, simplement una sanció directament de la policia o de qui estigui controlant aquesta manifestació. I sobretot el problema és que són accions que jo considero molt greus com perquè li donem la responsabilitat als cossos de seguretat que l'estan tenint en controlar aquesta situació. Ramon Sánchez, Compromís, molt bona nit. Molt bona nit. Bé, bona nit a tots. Bé, jo trobo que la llei de seguretat ciutadana representa aquella frase mítica de Fraga, de quan eran ministres del interior de l'any 76, de la calle és mía, podríem dir que la llei de seguretat ciutadana és la llei de la calle és mía 2.0, no? Perquè al final el que fa l'Estat en aquesta llei és intentar adequar-se al segle XXI. L'anterior llei de seguretat ciutadana era la de l'any 92, la llei de la patata a la puerta, que segurament tots la coneguem per aquest nom, no? Clar, tenim que pensar que en l'any 92 no hi havia ni Twitter, ni WhatsApp, ni Facebook, i internet era una cosa molt primària, que se gastava lo justet i per a lo justet. Clar, avui en dia se poden convocar milers de persones en un lloc determinat en una ciutat en qüestió de mitja horeta. Clar, l'Estat no està preparat per lluitar contra això, no tenia forma. Què ha fet l'Estat? Criminalitzar, com tu molt bé dius, Toni, aquest tipus de conductes que no tenien previstes. I ara, clar, passa això, la policia va fer de jutge. Jo crec que és una restricció de drets fonamentals brutal. No sé com acabarem, perquè quan la gent veja que li van enviar la mateixa multa per convocar una manifestació que per cremar un contenedor, doncs li quedarà cremar contenedors. El perill és molt gran. No, això està clar, és a dir, el que no... El rotllo així és que moltes infraccions que estaven greus ara passen a ser lleus. I moltes que no eren infraccions, com per exemple anar a cantar un villancico a la porta de l'Ajuntament de València Ciutat, a dia d'avui és una infracció, és a dir, el tema del botelló, és a dir, estem tots lluitant contra el botelló, contra el ruïdo, i ara passa de ser greu a ser lleu, és a dir, així estem, és a dir, anem a buscar el que volem buscar, és el que volem buscar, és a dir, a criminalitzar la gent i a que no puguen el nostre dret en la manifestació, és a dir, jo no sé si algun dia podrem estar així debatint. Jo sempre molt he dit que isqueren, nosaltres persones, jo crec que jo estic en una democràcia, però crec que per les formes que estem visquent i hem viscut seguim en
pitjor democràcia últimament, és a dir, el que no pot. Jo crec que realment les actuacions delictives són les mateixes, no? El tema està en com les volen sancionar. O sobretot la sanció que han posat a segons que actituds. Però està clar que hi ha situacions que s'han desbordat i tenen que controlar-les. Però el problema no està en traure's dels jutjats, sinó donar més recursos als jutjats per a que tot això se pugui resoldre molt abans i no que s'estenga en el temps i els jutjats saturats i les actuacions sense castigar. Però sí que és cert que, no sé, jo no crec que siga millor més que una falta, un record de llibertat, sinó una manera molt roïna d'arreglar les coses. N'hi ha coses que n'hi ha que arreglar, però la veritat és que pareixen moltes vegades que sempre van improvisant i sempre van... Jo, en tots els assessors que diuen que treballen en els ministeris, no pot ser, jo no entenc com pot ser una llei com aquesta, de veritat que no. Jo per una banda sí que trobo que jo crec que els assessors segurament sí que ho hauran mirat molt bé i potser una de les formes d'agilitzar la justícia és, clar, hauran pensat, és carregar-la menys, moltes coses que tindrien que anar al jutjat que no vagin al jutjat, que siga les pròpies forces de seguretat les que sancionen i de part desjudicialitzes el que no t'interessa judicialitzar, perquè que a més mires algunes sancions. A mi me va cridar l'atenció manifestar-se davant del Congrés de 1.000 a 30.000 euros. A mi això és una cosa que me crida l'atenció perquè fer la manifestació davant del Congrés, el Senat dirà, és un agravant. És un agravant. Per mi és el mateix fer una manifestació davant del Senat que la plaça d'Espanya, que la plaça Sant Agustí. I dona igual que estiga ple, que avui, que... No. El que passa és que n'hi ha coses que han passat que són molt greus. Per exemple, lo de la Generalitat Catalana, quan no se li s'ha entrat als diputats Sí, fa 4 anys i tot, sí. Però si això l'haveràs sancionat, com sabeu, i no s'ha deixat acabar i que no passa res, jo això penso que és molt greu, que ahir hem passat la línia. I després s'atasquen que ha sofrit els cossos de seguretat en moltes manifestacions. Està clar que n'hi haurà moments que algú policia se pot passar en una actuació, però no se pot atacar a la policia en els anys que s'ha atacat i com s'ha atacat. Entonces, això jo crec que té legislació per a posar-le fred. És que jo crec que tots estem legislats, és a dir, no pot ser la infracció contra una autoritat, és a dir, no fa falta que posen una nova llei en la qual t'estan fent infraccions greus, o molt greus, per ficar-te contra una autoritat. És a dir, a dia d'avui tenim, és més, a València tenim fins que els mestres són autoritats, és a dir, que tindre un respecte. És a dir, el que estàs dient de l'obstrucció, en aquesta nova llei se multarà de 608 euros a 30.000 euros l'obstrucció que pretén impedir a qualsevol autoritat o empleat públic l'exercici legítim de les seves funcions. Però, és a dir, jo crec, està controlat, l'únic que no sé, jo crec que més de, com se diu la llei Mordassa, seria més una llei de por, és a dir, no faig res, és a dir, perquè infraccions molt greus, l'única infracció molt greu és la reunió i manifestació no comunicades o prohibides, és a dir, el que estem parlant en Twitter, el Facebook, però el de més, és a dir, reunir-te... Això ja està sancionat, una manifestació legal és una manifestació legal. No, però és la convocatòria, és que se difunda aquest missatge per les xarxes socials, això és el que estan també penalitzant. Però respecte a les forces de seguretat hi ha una cosa molt important que a mi me fa molta por, personalment me fa molta por, perquè, clar, ara, en aquesta llei de seguretat ciutadana, si tu graves a un policia fent una foto o un vídeo en l'exercici de les seves funcions, que per exemple potser pots estar gravant un vídeo d'una actuació de brutalitat policial, d'un policia per l'atenció d'una manifestació que veig en violència i tal, ataquen a una persona que potser no passava per allí, com aquella abueleta famosa que li va passar i tal, i entonces, clar, no, gravar i vaig fer fotos multes entre 100 i 1.000 euros. Clar, és que això obri la porta a la impunitat policial, perquè si les forces de seguretat se sobrepassen en l'exercici de la violència
tu no el pots gravar, clar, o sea, és que esta llei el que està fent és prohibir que se gravin proves. En cap moment veig a la policia fent el que tu has dit. No, de normal no. De normal no. De normal no. Estem totalment d'acord. A més, jo la policia de València tinc que dir que la Policia Nacional de València, les vegades que Ah, dic una cosa. Bé, molt. Gravar no crec que tinguera que estar sancionat. Una cosa és que estigui sancionat l'ús que facis tu en ese vídeo. Exacte, és que... Però que jo no tinc por en que la policia tinga poder per a sancionar, perquè jo crec en els cossos de seguretat. Home, jo també, Vale. Però, vamos, que... És que després el tema de gravar ve a tipificat de 630.000 euros també, que diu que és l'ús no autoritzat d'imatges o senyes personal o professional d'autoritats o policies que puguen posar en perill la seva seguretat personal o de la seva família. Jo hi crec que sí, que no, però no sols de la policia, a tot el món. A mi també, és a dir, jo he estat de manifestacions i després he vist la meva foto per allí i a mi me dona igual, perquè jo si he estat, no vaig a negar. Igual com han dit, tu t'has pres un cafè i no sé qui, jo dic, sí, m'he pres un cafè. ¿Algún problema? No. És a dir, jo crec que és a dir, significa que no voles que se sepa, no el facis. A quins cafès te faràs perquè te diguen que t'has fet un cafè? No se pone. La setmana que ve ho veureu. La setmana que ve ho veureu. No sé, llega un moment que s'ha deixat donar una incurritat com està dient Ramon de la policia que a dia d'avui ja està regulat. Entonces, no sé. Hi havia una nova cosa que a mi no última cosa que a mi m'havia cridat l'atenció, que clar, va molt per el camí que van els nous temps, no? Que és la convocatòria de protestes en jornades preelectorals. Això és una cosa totalment esperable, perquè me pareix a mi que de cara a este any que a més tenim tantes cites electorals, perquè ara l'altre dia m'ho van dir que ara també Catalunya, més les municipals, més les autonòmiques, més les estatals. El govern no vol que n'hi hagi un nou 15M, que n'hi hagi un nou moviment de protesta, que a més el 15M va vindre este 31 de gener, perquè han convocat una gran marxa por el cambio, que jo crec que aquesta marxa l'han convocat a veure, vamos a contarnos a ver cuántos somos, a veure quanta gent mereixen, perquè a lo millor podria ser que estiguin dant un bluff i que les enquestes s'equivocaren, jo crec que no. Però, en qualsevol cas, jo tinc expectació de veure això on va. Podem contar-lo entre ells. No fan públic, però bueno, és un bluff. Jo crec que no, però bueno. Per acabar aquest tema, conclusions. Bueno, pues jo crec que el PP torna a legislar improvisant, torna a legislar malament i torna a atentar contra la divisió de poders. Jo crec que el poder judicial té que ser una garantia i en aquesta llei està atentant contra el poder judicial. El poder executiu s'està fent una altra volta, una vegada més, en un altre dels poders democràtics i és un error, i que és un error. Estem veient com legislen a cop de titular. Ara, no sé si ahir va ser que arran dels atacs terroristes pues, també ara estan intentant pactar els dos partits del turno dinàstico un nou retall de lleis, un nou retall de drets, perquè ara tenim por i estos partits s'aprofiten de la por de la gent per retallar drets en pro de que no, que vamos a garantizar nuestra seguridad. Ara ho estem tornant a veure. Va ser la llei de seguretat ciutadana, ara una altra llei antiterrorista que al final fa el mateix, que és retallar drets. Jo per acabar t'agarro una cosa. Estàs dient que la divisió dels poders judicial, tal. Jo crec que el que necessitem primordial antes d'una llei de Mordassa o una llei, necessitem la divisió real dels poders. Executiu, legislatiu, judicial, etc. Fins que això no sigui una realitat, poc crec. Poc crec. Jo crec que tots ho portem en la ment, ho portem en els nostres programes. Tots no. Però tu saps el bé que li ve al govern tindre la clau del Tribunal Constitucional, home? Per què vols tindre separació de poders? No val la pena. Si no és el poder judicial no fa el que jo vull, no me convé. Ja, però així anem. L'altre dia, des de l'editorial de valencialliure.com, se feia una pregunta. La salut com a arma electoral.
i feien uns comentaris com no hi ha res més qui que jugar en la salut de la gent i una vegada més el PP se plena de glòries. Si el PP ja havia tocat fondo en els retalls, desnonaments, pujades de l'IVA, etc., ara tocava deixar abandonats els malalts de l'hepatitis C. No podíem imaginar fins a quin punt podia plegar després del copagament i la retirada de les ajudes de la dependència. Pues tan fàcil com pensar en l'hepatitis C. Ramon, per on anem? Pues mira, jo voldria alegrar-me d'una cosa, una notícia que han sabut, que és que les Corts han aprovat per unanimitat, a més, toca, que no estem tots més o menys d'acord, han acordat que des del Consell instar al govern central a que Sanitat va fer una reunió, ficar-se d'acord i a veure com li donem una eixida a les persones que tenen hepatitis C i que necessiten aquest tractament. És que el més antieconòmic que hi ha en el cas de l'hepatitis C és negar aquest tractament. Encara que sigui així, perquè és que el de l'hepatitis C, el Sovaldi, hi ha una cosa que és curiosíssima, que és que en cada lloc del món el tractament val una cosa. Tu te'n vas als Estats Units i el tractament dels Estats Units val 67.000 euros, que en dòlars seran 70.000. I si te'n vas a la Índia, costa 600 euros, un tractament que és el mateix. I si te'n vens així, volen a veure si el negocien per 25.000. Bé, doncs en qualsevol cas, valga el que valga el tractament, encara que valguera 80.000 euros, val la pena donar aquest tractament, perquè és que després els costos de tractar una persona que necessita un trasplant hepàtic, doncs el cost d'un trasplant hepàtic, segons l'Organització Nacional de Trasplantament, són 130.000 euros. 130.000, un trasplantament de fetge. Hosti, és que el tractament val 25.000. És que t'ho estalvies per totes les bandes. I és que, a més, se van a reproduir més complicacions normals de l'hepatitis C. No val la pena no tratar-lo. Jo, així, crec que es troba en un problema d'especial gravetat. És que res perquè estem parlant de persones, de malalts que tenen a prop la medicina que pot salvar la seva vida i no arriben a ella. I això té que ser molt cruel i molt desesperat. No acabé d'entendre l'actuació del Ministeri, perquè sí que entenc que el ministre s'ha recolzat en un grup d'experts mèdics que diuen que en 100.000 dosis del fàrmac n'hi ha suficient per a tota Espanya, quan hi ha més de mig milió d'afectats. I després en els medis de comunicació també hi ha altres medis que diuen, això que tu deies, que 25.000 euros que pot valdre el Sovaldi és un cost molt inferior al cost del tractament d'un malalt d'hepatitis C durant tot el desenvolupament, el desarrollo de la seva enfermedad. Entonces, clar, si els que tenen raó són els segons, no els primers, jo no entenc com no estan aranyant ja diners de tot el costat per a treure els diners del milió de dosis. El que passa que al final el més trist de tot és que el problema es redueix a una simple qüestió de diners. I tu no pots dir-li a una persona que s'està morint que no pots salvar la vida perquè no tens diners. I la notícia que és al moment és que el teu company de partit ha despilfarrat no sé quantes milions en una obra fanàbrica o que el partit del costat s'ha embutxacat un munt de diners. Això no se pot dir a una persona que està pendent d'un fill la seva vida. A instàncies de la llei, de lo que ha aprovat el Consell, les Corts, podríem dir que el senyor conseller de Sanitat Manuel Llombart s'ha cridat a la palestra dient que no passava res, que no s'havia enterat de les últimes manifestacions o concentracions que havia fet la plataforma d'extractiu de l'hepatitis C, que en el moment que aplegar aquesta notificació que hi se reuniria i tal, i ha fet una gran anunci, és a dir, que en l'any 2014 sols se van donar 70 tractaments i anem a tirar la casa de no sé on. Però és la proporció que ens toca a nosaltres dels 100.000 que han dit. Sí, exacte. I ara el 2015 diuen que van a fer 600. Sempre i quan entren dins del paràmetre. Quin va ser aquest paràmetre? És que així estem... En teoria, aquest paràmetre té que ser un criteri mèdic. El que no pot ser és que, clar, quan tu vas al metge... Vaig sentir per l'altre una cosa que a mi m'ha deixat escandalitzant, no? I que anava una dona al seu metge de capçalera i li digué, no, mire, és que usted
tiene que pensar que yo no le puedo prescribir a usted el tratamiento de hepatitis C, el Sovaldi, porque es que usted tiene que pensar con los que están peor que usted. O sea, entonces, es que és un absurd, o sigui, per això estàs cotitzant tota la vida a la Seguretat Social, per això estàs pagant impostos, per això estàs pagant IVA. Tenia la pressió de dalt i tu no pots donar No, Sovaldi a Xina com clar, no vas donar-lo, però bé, la plataforma d'afectats per l'hepatitis C està manejant-se. L'altre dia, el dissabte passat que va fer, van fer una recollida de signatures a la FE i al final el que està... A mi una de les coses que m'agrada és que aquest tipus de coses porta la gent a mobilitzar-se. Saps? Sí, la gent s'espera a manejar-se quan li pica a ell, però almenys se manegen, algo és algo, i això vol dir que el pensament ciutadà està canviant, és almenys una mostra. Per que diuen, el Sovaldi té un 95% de curació de l'enfermedad. Brutal. Jo, de veritat que no entenc, quan estan morint 12 persones al dia, així en Espanya, per hepatitis C, com estan pensant de cara a la solució? Com encara diu el ministre? En 20 dies tindrem la declaració del Consell de Savis Mèdics. Però que sí, malo mal. I per què no tenim Consell de Savis Ministres? Perquè de veritat, no... 21 dies més per a la resolució del Consell este són 21 per 12, són 200 o 250 morts més per hepatitis. Estan no estan donant el medicament, que és el que nosaltres no poden donar per algun motiu, és a dir, estem jugant. És a dir, el que sempre estem en el mateix, és a dir, estan governant conforme païssin de la jugada, ara no tenim diners, no sabem, és que al final hi ha un moment que diu... Sí, però a Florentino Pérez, els 1.300 milions d'euros del Castor, això ho cobrà, vamos, ho cobrà ipso facto. I ho tornarem a pagar. I ho tornem a pagar tots ells mateixos. Però és que jo el que no comprenc és, i torna a la idea del principi, és que si Montoro anar a parlar amb la Merkel, li dirà, senyora, passa això. És que la Merkel, l'austeritat no és tonta, escolta, és que canviar un fetge val 130.000, el tractament val 27.000, canvia tot, o sigui, dona el tractament a tots. És que a més qualsevol complicació d'una hepatitis és més car encara, que potser li trasplantes el fetge i si no el cures bé, li tens que tornar a trasplantar mig fetge més. Jo suposo que el problema el tindrà en la liquiditat que tindrà en Caixa. Suposo, però clar, és tan trist això. És que no tenim diners per a salvar-lo. És per morir-se. I estem, no sé, i l'hora sense acabar i canviar el ventadil, bueno, la xopa ja veurem qui ho paga. És a dir, perquè el rotllo és de menys mateix. Hablava un moment que ja juguen en tot, és a dir, poden jugar en el tema de l'IVA, bueno, ja paguen con SIGA, baixar de jornals o pujar, però ja plega un tema que és la teva salut, és el més important. Pots tindre €1 o 2, però en temps. Però en el moment que toques la salut, una cosa en la qual tu treballes, cotitzes, i diuen, no senyor, és que no te vas a donar medicament, perdona. Si et diguen és absurd, que necessiten diners per a l'hepatitis C i les llistes d'espera se van allargar perquè és que primer va l'hepatitis C. És que si soluciones, ojalà hi haguera per totes les enfermedats una solució com esta. Una solució com esta, perquè és que si tu lleves a totes aquestes persones que segurament a la llarga, si la enfermedad empitjora, van a necessitar un trasplantament. Si tu trates aquestes persones i les cures, són persones que el dia de demà no estaran en la llista d'espera. Necessitaràs, vamos, no és que necessites menys cirurgians o necessites menys infermers, no. El que passa és que aquests recursos que tindries que dedicar a malalts amb trastorns hepàtics, podràs gastar-los per operar una cadera o per operar lo que siga. Jo crec que té que haver una cosa més oculta, perquè no pot ser que no... Això no el veig. És tan absurde que no s'ho comprèn. Jo no vaig a posicionar-me perquè he llegit sols el titular i no sé, però n'hi havia un rotllo de que si la farmacèutica del Saldo Bim va en València, pim, pam, no, la farmacèutica... N'hi havia una xugada que no sabia. No la llegit, però tant no vaig a opinar, però està ahí. Però, home, jo la jugada de la farmacèutica sí que tenia entès de que, bueno, així no, a nivell d'ací local no ho sé, però a nivell global sí que sé que la patent era d'un... no és un laboratori, és la distribuïdora, no és la que té la patent, i que s'estaven plantejant expropiar, nacionalitzar-se,
la patent, però clar, tu no tens, els malalts d'hepatitis C no se poden esperar a que es propies la patent per poder fabricar, perquè expropiar una patent, jo crec que són 2 anys per avant i la gent n'hi ha que no té ni 2 mesos, és que n'hi ha de tot, és que... A vegades pareix que realment es governen els pajaritos així, com a Venezuela, i perquè no s'entén aquestes coses. Jo sempre dic que un polític no és bo per ser bon polític, sinó per rodejar-se dels millors, però és que així tenim polítics i se rodegen dels millors, i sempre anem a... I li fan cas. li fan cas quan tenen... reivindicantes i persones socialitzades. Pues molt bé, estem ja plegant a la meitat del nostre debat i com no anem a posar bien un tret d'humor i un poc de denúncia i com no, pues, totes les setmanes, que a partir de la pròxima setmana podreu votar en la nostra pàgina web, en la corbella.tv, tenim el porqué de la setmana. Esta setmana, per unes supostes o presumpta corrupció, s'ha passat el pressupost en 1,5 milió d'euros, després, com que estem dient, no n'hi ha diners per al medicament, 1,5 milió d'euros s'han passat en la reforma del Teatre Calderón del Coll. El govern municipal, des del Partit Socialista, pues va dur a la fiscalia a Enrique Ortiz, gran famós Enrique Ortiz, de la meva gran amiga Sonia Castedo, en el qual pues, una presumpta corrupció per aquests 1.500, per aquest 1,5 milió d'euros que s'ha passat en una reforma. Per tant, un breu titular per al senyor Ortiz. Pues el senyor Ortiz és la clara imatge que tenim tots els valencians, tots els espanyols, de lo que és la contratació pública avui en dia. L'amiguisme, la prevaricació, el cohecho, tot això, o sea, tot lo que n'hi ha que fer per a tindre contrats públics i fer-se dos. És que és la imatge que el veus i dius, és que és el pirata típic que té contractes en l'administració. A mi és que quan sent aquest tipus de coses me fa molta gràcia perquè és molt made in Spain, no? És molt de la picaresca espanyola. Quan qualsevol empresa d'ací se'n va a treballar fora, el primer que descobreixen quan contraten una empresa espanyola són els sobrecostes. És que si ara mirem, si tirem un poc de meroteca, podríem veure el cas del Canal de Panamà, com hem estat fent el ridícul internacionalment en una de les obres més grans del món, que no se ficaven d'acord que tal, que quan feren el contracte el contratista americà digué estos tíos con este presupuesto no tienen ni para el hormigón, i així no va ser, i van acabar en els tribunals, i que per cert acabaren fallant a favor de l'empresa espanyola, és que ja es fa al·lucinar, no? Però és que a més de la picaresca i de la sèrie de tornes, doncs també tenim els contratistes i els sobrecostes, que és que és molt típic d'ací. Jo crec que no hi ha obra pública que no tingui sobrecost. No, però això és un problema endèmic de l'administració, perquè no... I de l'empresariat. Però al final de l'administració que la que contrata i no posa cap mida per a evitar i són mides que no costen un duro, molt fàcil d'aplicar. ¿Por qué se la paga a este home? Perquè l'han denunciat després de pagar-li. Però l'han pagat. Clar. No, per què? Home, però és que a tu i a mi no passa igual, si tu tens que anar a reclamar-li, és un cas tonto, no? Però si nosaltres tenim que anar a reclamar una factura a la nostra companyia de comunicacions perquè ens ha cobrat de més, tu tens que pagar i després ja reclames. Però si no pagues, entonces acabes tu en el rayo, en las negos. Lo que no pot ser és que se faci una obra i se adelante el diner vaig a controlar esa obra perquè no se va. Sí. I quan, oye, han acabat encara el teatre? Pues no. I per què no? Pues no ho sé. Estan fent durant la feina. Oye, és que està en concurs d'acredors l'empresa. Sí, no acabat el teatre. Així es donen compte que s'han estafat 2 milions d'euros en un teatre. És que ho està mirant, a més, és que no te penses que és un sobrecost que és d'un 10%, no? És que estan buscant una notícia i el cost previst era de 1,6 milions. I el sobrecost de la reforma és 1 milió. És que és quasi un 30%. És que és una burrada. No és que l'obra costava 1,6 i no, bueno, va, és que han fet curs de Portland i tenien que comprar 3 aquests. Va, 1,8 milions. No. I milions. És 1 milió més. I espera a veure com ha quedat. I aquestes coses sols passen així.
O sea, solo les pasen en España. O sea, tú ves a un repuesto que a China este paso de paso. Això ja no t'ho descobrir. Es pa bueno. Pues ahí va, Enrique Ordiz, el nuestro porqué de esta semana. Sí. Vale. I senyors, estem a 5 mesos d'eleccions, però el Partit Popular de la Comunitat Valenciana ja comença la seva tradicional precampanya electoral per a prendre posicions en la d'aconseguir ser el més valencians de tots i com no podria ser d'altre modo, el Consell aprova el projecte de llei de reconeixement, protecció i promoció de les senyes d'identitat del poble valencià que permetrà retirar o no atorgar subvencions, a les subvencions públiques a aquelles activitats que suponen un agravi o un menyspreu cap a dites senyes d'identitat. Quiero que aguanta. Crec que a ver si intente quedarme en un minut. A ver, yo creo que la llei de senyes d'identitat deu estar, sense dubte, en el rànquing de les lleis més absurdes i ridícules que hagi presentat un govern per a nivell mundial. És que una llei és un fulletó de lo que en el PP creuen que volen que posen els valencians, que volen que pensem els valencians sobre el tema de la nostra cultura i de la nostra identitat valenciana. Però no se van donar compte que ja ningú els creu, almenys en aquest tema. Fer una llei de senyes d'identitat on crees un observatori per a cuidar la teua cultura, la teua llengua, les teues tradicions i te deixes fora d'aquest observatori a les institucions oficials com són la famosa AVL, com són el Consell Valencià de Cultura o com són inclús les universitats, no té sentit, cap sentit. Però no té sentit perquè el mateix PP ha creat aquestes institucions i les ha donat oficialitat. No ja estigues o no estigues d'acord en aquestes entitats, però si les has creat tu, les has donat oficialitat, com ara les lleves. Jo, el que t'has dit, jo penso que sempre el PP quan arriba a les eleccions agafa la valenciania com si fos el sant grial que li dona la victòria en les eleccions i jo crec que esta vegada sí que s'han equivocat de poc. Totalment. Jo, aquesta llei de senyes d'identitat, no sé com qualificar-la realment, però realment és la llei d'unes senyes d'identitat, no és la llei de senyes d'identitat, perquè és que a més el propi Estatut d'Autonomia està reconegut, perquè és la realitat que n'hi ha que sí, que hi haurà unes senyes, les no oficials, però per la història que han viscut en aquesta terra hi ha una certa diversitat de senyes. Clar, i a més passa el que esteu dient vosaltres ara. Este tipus de coses, que són coses realment sèries, perquè estem parlant de les línies d'identitat d'un poble, si tu això t'ho creus i ho vols fer, ho hauràs fet a principi de la legislatura, que acabaràs de treure amb majoria absoluta. No ho fas ara, quan ja veus que ja has perdut. La majoria social la tens perduda, no n'hi ha ni una enquesta que li doni, jo crec que no n'hi ha ni una enquesta que li doni un 40% de vots al PP. I a més és una forma de repartir camins de valenciania. Així n'hi ha una cosa que me queda molt l'atenció, no? Que era l'article 7.3, m'ha quedat molt l'atenció. Clar, què dia? Mira, no tinc quasi la llei, però el que dia és que para defendre, o sea, para ser un buen valenciano tienes que defender la individualidad de la lengua, ¿no? O sea, clar, la llei mateixa, com sap que l'òrgan estatutari diu una altra cosa, diu no, quan jo no puc dir idiotaes, digueu-les vosaltres. Jo fiqueu la llei i les digueu vosaltres, que jo no les puc dir. És de risa. Jo, això precisament no puc criticar-lo, però no té sentit que la composició d'aquest observatori estiga, per exemple, les penyes taurines de Bou al carrer, o la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. I no, anem a veure. Tenim que ser seriosos en tot el tema que sigui la legislació. Jo crec que ells mateixos l'han donat un folklore a esta llei que és que
que ningú se pot tomar seriosament, ningú. Fiquen a l'Orlat Penat i a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana en l'Observatori. Quan porten 20 anys donant-les apartar-les, no creient en ells, creant l'OL, i ara canviem, ara som valencians i abans no eren valencians. Aquesta és la forma del PP, també el projecte de llei diu el projecte de llei no obstant dona una especial rellevància a la llengua valenciana. Ells han creat l'ADN, és a dir, per a molts han desprestigiat la nostra llengua com a principal senyal d'identitat i estableixen el respecte de la llengua valenciana, cosa que ells no han cregut, sinó en una majoria absoluta no creen i blinden una acadèmia valenciana dins d'un estatut. Jo això estic averiguant-ho i encara no trobo ninguna acadèmia que estigui dins d'un estatut. No, però és que, a veure, tot això té una intenció real, i la intenció real és la que és que el Partit Popular sap que va perdre, si no el 20, vora el 20 o més del 20% dels seus vots, i està intentant dirigir això cap a on va. I ara està intentant... Clar, hi havia un fantasma que sabeu que l'havien tancat en l'armari i havien tirat la clau i ara estan buscant la clau a veure si torna i així doncs, perquè clar, en el pròxim Parlament, si no és... Digueu-me en qui va poder parlar el Partit Popular en la pròxima legislatura en el Parlament. En qui? Des que està ara no va poder parlar en ningú. És que ningú, és que el Partit Popular s'ha encarregat de freire a qui volia parlar, perquè no li interessava. És a dir, tu agafes les llistes, els diputats, concejals del Partit Popular i tots saben d'on venen. Clar, és que... Però a nombrar-lo, però saben d'on venen. Si Unió ara en les pròximes eleccions entrarà al Parlament, en vosaltres podria parlar. Jo crec que no. Jo crec que en vosaltres... Jo crec que vosaltres teniu unes idees de regeneració democràtica molt distintes a les idees de regeneració democràtica de la línia roja que té el senyor Alberto Fabra, que són... Idees de regeneració democràtica... Això diuen, vamos, estan dient-ho, perquè, vamos, si una línia és la distància més curta entre dos punys, la línia de Fabra és un fractal, no sé si com és el fractal, que són dibuixos matemàtics molt xulos que peguen moltes voltetes, però això la línia roja de Fabra. O sigui, ha fet el ridícul i és que ens dona risa. I ara que vull ficar-se a donar carnets de valenciania. És que són més valencians. Sí, claro, sí. De postal, que després van a Madrid i voten contra la millora de finançament d'ací. O sigui, els companys d'ací quasi voten a favor, quan van allà voten en contra de la és que diuen que no el volem, que no l'han seguit demanant no m'ho fan falta. No fiques en el compromís de tindre que votar o no. Com? Que no me fiques en el compromís de tindre que votar, no la presentes. No, que si no... Però és que ahí se'ns van, jo me'n recordo que podíem parlar de fons, és a dir, absolutament és que és molt graciós perquè el nostre candidat a les europees estigui parlant del tema de la taronja, vam fer un article d'opinió, aquest article d'opinió és que en el Levante a les 6 del matí, a les de la matina, i a les 10 del matí estava el senyor Pons en l'Ateneu parlant de que ella anava a dur la taronja, de que anava a ser el nou Lizondo, i on està defendent aquestes senyors d'identitat o la nostra financiació o les nostres infraestructures des d'Europa, on està el senyor Pons? És el Partit Popular CV. Ells mai han cregut en aquestes senyors d'identitat. A més, una cosa que també fa molta gràcia és que del mateix modo ni un artícul en el qual parla del segle de la Valenciana i el monestir de Santa Maria del Puig, així com Santa Maria de la Vairina. Senyors, estos artículos, estos monasteris, estan dins de l'Estatut d'Autonomia. És a dir, ja diu que se tenen que regular dins de l'Estatut d'Autonomia. Però si és que, a més, mira, vaig consultar sobre aquest avantprojecte a un xic que li diuen Miquel Barona, que és un abogat prou bo, i clar, el primer que me dia és que n'hi havia certs capítols finals que entrava en contradicció en una llei anterior, que ja n'hi havia de protecció de senyals d'identitat, i que és que a més, a veure, això és un avantprojecte. Jo no me crec que este gran projecte, tal com està, a més me fijaré a mirar-ho, que tal com ha arribat a mi, que s'aprove. Perquè és que, a veure, és que a més s'està fent una duplicitat en el Consell Valencià de Cultura. Tu tens ahí ja un òrgan per a cuidar de totes aquestes coses. Què fas una llei? És que és totalment electe. És que en el moment que se fa assisme sobre la secció i veu la intenció que tenen, però altra vegada estàs intentant prendre'ls el pèl.
És que, a veure, si volem parlar de la llengua, del tema de la llengua que pareix que sigui per per un Partit Popular, que ningú s'ho creu, és a dir, jo soc el defensor de la norma de Puig i jo no m'ho crec, és a dir, ho tinc molt clar, és a dir, podem agarrar, ara que està tan de moda ser estatutari, podem agarrar l'Estatut i l'Estatut diu molt clarament que la llengua que se parla als valencians és la llengua valenciana. Dins de l'Estatut ja posem una acadèmia, la blindem i donem rango estatutari, en la qual ja en el seu diu que la llengua valenciana és llengua valenciana catalana. Per tant, allà podien prendre mides el Partit Popular. No, és a dir, ens tenim que anar més allà, tenim que fer tota la publicitat, tenim que dir que ara volem normes del Puig, portar a les províncies. ¿Cuál es el pitjor enemic que té el valencià? Els polítics. Sí, Cada vegada que se fica un polític en el valencià, en la llengua, el valencià mort un poquet més. No, però és que així s'han acostumat des dels anys 70 a fer política de les identitats, de les llengües, de les senyeres, de les tal, i el Partit Popular, bueno, ja des de l'OCDE en el seu moment, se dona compte de que això així, per el que siga, pues tenia un rèdit. Ara el que estan fent és tornar a intentar a buscar aquest rèdit. El que passa que, clar, com se va empapar el partit que podien haver tingut un apoyo ahí, perquè és que recordem que així no n'hi ha ara mateix ningú partit de l'eix dret polític que no sigui el Partit Popular i que estigui en les institucions autonòmiques. A nivell local n'hi ha, a nivell de més jocs també n'hi ha, però també és un drama que l'única, i ara ja estem parlant de política, és un drama que l'únic partit de dreta que n'hi ha sigui el Partit Popular en gran implantació. Això és un drama, que la dreta sigui tan monolítica quan realment n'hi ha moltes tendències ahí dins. És un drama que no hi ha un partit valencianista liberal defendent els interessos, que potser podrien anar inclús en companyia de Compromís i ens podríem ficar d'acord. Escolta, senyors, anem a demanar millor financiació. Anem a demanar... Molta llei de senyes tindrem que va. Hi ha molta llei de senyes, però escolta, és que si no parlem no anem a ficar d'acord amb la vida. Això va desquadrar molt. No, te podrà desquadrar o no, però la realitat és que Compromís, si té que anar a demanar millor finançament a Madrid, en què anem? En el PSOE? En el PP? Que votan així a favor i en contra? En el PP no, però en el PSOE vosotros sí que teniu una... Ui, sí, jo us estimeu. No, home, sí que me'ls estimeu. No, però estem ahí lo mateix, Jo pues, ara recordo pues, que va passar-li com en Galícia, el senyor Fraga se pensava tot el que podia pactar i se quedava en el carrer, pues, al Partit Popular, i va passar el mateix. A Brennan, no ho sé, passarà. La política és la manera de llevar-se enemics, és absorbir-los i eliminar-los. Sí. Bueno, pues cadascú té que ser responsable després de lo que fa. Però bueno, la veritat és que en esta llei s'han cobert de glòria d'Espanya i d'esto de que ho vulguin fer. Però és que no té sentit. Jo vull veure si realment li acaben llevant les competències del tot a la UPL. Tinc aquesta curiositat. Vull veure. Tampoc le lleva res la llei. Esperança, deroga certs capítols, és que le llevaré les subvencions a la que atente, però qui atenta? Què és atentar? Pues a lo millor, no sé, qualsevol que tingui el País Valencià... Jo vaig per ahí perquè... Jo crec que sí. Perquè els diputats no tenen que prendre la pastilleta. Perfecte, jo l'apoye. Jo l'apoye. Per què? Que no li donen subvenció... A tot el que porta País Valencià, l'apoye. Ah, l'apoye, jo crec que diu el contrari, que no l'apoye. Pero es que tampoco el digo. O sea, dirá, que nosotros somos valencianos. ¿Seguro? Sí, tú confía. Tú confía de mí. Mira, me comentava el company que respecte a la llei, diu que també té l'efecte tècnic de no derogar expressament la llei 8 del 1984 del 4 de desembre por la que se regulan los símbolos de la Comunidad Valenciana y su utilización. I diu que regula el mateix. O sea, és un avantprojecte, no ho podem dir, però... El projecte no arribarà a res. Però tenia més... Un poc de publicitat, s'ha donat aquest impuls valencià que volen en cada... Valencianero. Pues en les passades eleccions tinguem l'absorció d'aquest partit en el monestir del Puig, en el qual ja se tenen els valencianistes. A dia d'avui no tenen un partit que puguen absorbir, no hi ha ningú partit que es vagi a apoyar i ja no tenen res, és a dir, tenen l'acadèmia creada, ho tenen tot en contra. Què fan? Llei de signes. Van a dur-ho realitat? No.
ojalá, para mí ojalá, es decir, derrogar el ABL no se puede derrogar, tendrían que derrogar la seva llei de creació. Faria falta una reforma estatutària per ell, no? Sí, No tinc clar. Anar en la contradicció, en la llei de contradicció de... Hoy en día eso es imposible en la confusión que hay. El que la reforma estatutària? No, ara no. Ara, si Ximo Puig ara pacta una reforma de l'estatut a 5 mesos en se falarà aquí. Jo crec que no. Val, pues seguim en Onda València TV, en el canal 42 de la TDT i en la Corbella.tv. I havíem començat en el tema de la llei Mordassa, en la qual un poc la llei de la llibertat, d'eixir al carrer, anem ja molt junt de temps, que va un debat molt bé i crec que s'està passant ràpid. Començàvem en la llei Mordassa, en la qual ens lleva un poc de drets o era una regularització dels temes policials i tal. Però en les últimes setmanes París se plena de morts en una llei en la qual ens estan callant. Nosaltres, jo crec que no som mitjans de comunicació, som polítics que estem així debatint sobre temes, però ens podrien també censurar i no deixar-nos parlar. Es començà en un atemptat, en un tiroteig contra la seu del setmanari satíric Francesc Charcebro, corregut que un París. A partir d'ahir n'hi ha un balanç de promos, la violència continua. Curiós que el senyor Rajoy se vaig a manifestar a París quan la Simón està ficant una llei. I continua. Tots sabem que en totes les religions n'hi ha fanatisme, però fanàtiques són les persones, no les idees. Per tant, en quina veu, en quin dret tenim per anar a atacar una llibertat d'expressió quan pareix que estem ja en un segle en el qual tots podem parlar sense que ens tanquen i ens apareix una llei Mordassa, ara París... A mi este escenari me fa molta por en el sentit que aquesta amenaça no és una amenaça de avui han vingut, han fet això i ara desapareixen i no tornaran més, com haguera pogut este xic, el Breivik, el loco nòrdic, no. És que quan parlem del terrorisme islamista tindríem que tenir en compte que hi ha una organització que se diu Estat Islàmic que controla una àrea que no sé si serà d'allà, crec que és de més de mig milió de quilòmetres quadrats. Que tenen, quan van aprofitar la guerra civil de Síria i la de l'inestabilitat de l'Iraq, però és que el problema no és això, el problema no és que controlen un territori i tinguin cas d'integrament, no. El problema és que aquest territori que tenen té molt de petroli, i jo el que me pregunto és si aquesta baixada dels preus del petroli que estem veient en la premsa contínuament, que ja ha baixat els $50, etc., jo crec que té que tindre relació, perquè l'estat islàmic és un estat no reconegut, terrorista, etc., i clar, si tu tens que vendre un petroli fora de mercat, tens que vendre-lo per baix de preus de mercat, si no el podria col·locar, per això el compres oficialment el compres de barato. Qui està comprant el petroli per finançar l'estat islàmic? Qui li està donant els diners? I al final també el que fa els Estats Units moltes vegades se torna contra ell. Gràcies als Estats Units n'hi ha una Al-Qaeda, gràcies a Al-Qaeda n'hi ha un estat islàmic, perquè l'estat islàmic va ser una escissió d'Al-Qaeda. I ara estan en una baralla ahí a veure qui és més integrista de tots. Aquí te dona totalment la raó. Jo crec que l'estat islàmic és un problema global que tenim, però és un problema ja no per lo que ha passat en París, sinó per la capacitat que té de tornar a fer-lo. Jo crec que al principi, quan es començà a crear l'estat islàmic, aquest problema no se va intervindre, segurament per por a unes baixes difícils d'explicar, i ara la creació se les ha anat de les mans i ara segurament ens costa molt més baixes abans. Damunt li fiques que és el fanatisme religiós que tenen aquesta gent, que encara el fa més perillós, però sobretot la quantitat de material i armament que tenen, que n'hi hauria que preguntar com tenen tant, qui és el responsable, i segurament no estiga tan lluny de nosaltres. Això és molt fàcil. Però de tota manera és un problema que hi ha que anar amb molt de cuidado, sobretot gent com nosaltres que d'una altra manera intervenim
intervenint en els mitjans de comunicació, perquè és molt fàcil caure en la satanització de l'islam. I nosaltres vas al carrer i veus iguals islamistes, musulmans, n'hi ha per carrer i no tots són així. I crec que han molt de cuidar amb això, perquè aquesta gent que ha atentat són terroristes. Sí, però el mateix que religió, seguís. Per això la meva introducció era que fanatisme hi ha en totes les religions, sinó n'hi ha que són les persones. No n'hi ha que mirar per quina roba porta o no porta, és a dir, perquè ho tenim així, és a dir, per sortar el conjunt de les igleses. Per la globalització tenim parelles que se mezclen. Entonces, perfecte. En España. No tenim problema. Entonces, yo creo que a un moment ja sí podem dir que ja és tot l'estat atemptat per el tema usat en nom de, és a dir, una excusa tal, però tenim així, és a dir, tenim així que han fet atemptat que han estat en Madrid en les campananes i és a dir, que ho tenim de totes bandes. No parlem dels que estem en el carrer, sinó dels terroristes exactes i de que estan treballant per alguna cosa, per algun canvi, per algun motiu, per a què. No, també passa que, i a més, és una cosa per a totes les religions. Si tu te'n vas a Israel, en Israel n'hi ha persones que són jueves, que a més la majoria de gent que és d'una religió avui en dia no són practicants i potser són practicants, no són pragmàtics. I després estan els que se dediquen a guanyar-se la vida llegint la Torà, que allí en Israel n'hi ha... En el judaïsme hi ha persones que se dediquen al seu treball i a estudiar la Torà. I si te'n vas a França veuràs que l'islamisme, o sigui, l'islam de França és un islam més modern que l'islam que tu pugues veure en Aràbia Saudita. En Aràbia Saudita el rei, no sé si era, no me'n recordo com li diuen, però havia tret una llei que criminalitzava no sé quant, que no podien veure tele per satèl·lit perquè els canals de televisió difundien unes idees que eren contràries a no sé quantos. Mira, al final la religió també està relacionada amb l'estat on viu. Si l'estat on habita aquesta religió està anclant al segle XVI, la religió a això li agrada. O sigui, li va vindre millor. I després, a mi, personalment, interioristes, la veritat, jo no recordo haver sentit un atemptat d'un integrista cristià catòlic romà. Segurament per això mateixa que dia. On està el cristianisme? Normalment està més en el món occidental. El món occidental està algo més avançat. La globalització hauria d'haver portat coses bones i de les coses bones seria portar la modernitat als llocs on no n'hi ha modernitat. Pues se nos acaba el temps i aquest tema s'ha quedat així un poc. S'ha quedat un poc en l'aire, no? Però ja continuarem. Podem continuar. Espera que no n'hi ha que parlar més. No, me podem ficar la moneda. No, a mi lo que sí que me va por és en França podia haver una ruptura social. Perquè allí crec que més del 10% de la població és musulmana. Això és perillós, Les organitzacions musulmanes de França han emitit un comunicat conjunt en el que mostren la seva indignació i condenen l'atac contra el seminari i asseguren estar profundament indignats per l'assassinat dels compatriotes, policies i periodistes. I és el camí. Conclusió? Bueno, la nova etapa. Pues lo primero sí que estan molt a gust. I bueno, la conclusió de tota esta nit pues és que el PP va estar la mateixa, la deriva. Hem parlat de 4 temes que hem parlat, tots són de de pata del PP i la veritat és que és complicat saber que estàs governant per gent que està fent-lo d'esta manera. Però bueno, a veurem què aporta de les eleccions, a veurem què panorama electoral va ser molt bé, la Corbella. Jo, la primera conclusió és que avui m'estrenava, jo això que havies dit abans de que nosaltres som mitjans de comunicació, jo m'estrenava avui, vosaltres sí que esteu més acostumbrats a llegir, però jo també la veritat he estat molt a gust, hem estrenat un sistema de so que jo tinc ganes ja de sentir-me, tinc ganes de sentir-me ja a veure com se me sent, tinc que tindre meu de tot saber què. I és que conclusions, realment, jo les conclusions que trac és que tinc ganes de que este any passi a pressa. Tinc ganes de que passi a pressa perquè
està tot... És consistirem enmig d'una segona transició. Almenys en València consistirem en una segona transició. Jo tinc ganes que aquesta gent que està allí ja isca i que puguem obrir les finestres, que entre la llum, que entre una renovació. Clar, i d'altra banda, pues, a mi el que més me preocupa també és els malalts d'hepatitis C. Jo crec que este cas ha tingut un ressò mediàtic important i jo crec que per la idea de tot se va resoldre ràpidament, perquè és que és un contrasentit de que visquem en un estat modern en el segle XXI, gent que potser ha estat cotitzant tota la vida, que després no li donen un tractament que li pot salvar la vida i estalviar-li diners a l'administració que es pot gastar en altres coses. Això és el que m'agradaria a mi que passa. Tant de bo. Pues volem donar les gràcies a Onda València TV per donar-nos la possibilitat d'emetre en el canal 42 de la TDT, així com a València Lliure per muntar este programa dins de la Cruïlla TV. I res més, donar-nos les gràcies pues, per haver-nos aguantat este primer programa. Nos tornem a veure el pròxim divendres a les 21 hores i recordar-vos que poden dir que no tenim collons, però ous no se'n sobren. Molt bé. Bona nit.